Hola, molt bona tarda. Som a la plaça de l'Església veient l'espectacle El que me queda de teatre d'Antipasti, un espectacle de màgia dins de la cuina italiana. Avui preguntarem als assistents, als nens i nenes de Santa Eulàlia, què els agrada més, la pasta o la pizza. Comencem. Què t'agrada més, la pizza o la pasta? La pasta. Quin tipus de pasta, els espaguetis o els macarrons? Macarrons. Tarda, avui estem preguntant què us agrada més, la pizza o la pasta? La pizza. La pizza. I a tu? La pizza. I quin tipus de pizza us agrada més? La margarita. La margarita. Com en casa, en ningún sitio. Casa Tarradellas. Pepino. Aquesta carta no. La otra. Tarda. Avui estem preguntant què us agrada més, la pizza o la pasta? La pizza. I quin tipus de pizza t'agrada més? Amb la barbacoa. Què us agrada més, la pizza o la pasta? La pasta. Quin tipus de pasta t'agrada més? Els macarrons. Avui estem preguntant, què us agrada més, la pizza o la pasta? La pasta. Quin tipus de pasta t'agrada més? Els macarrons. Què us agrada més, la pasta o la pizza? A la mierda, hombre. Què us agrada més, la pasta o la pizza? La pizza. Quin tipus de pizza t'agrada més? La quatre formatges. I per què? Perquè m'agraden molt els tipus de formatge que té. Doncs ja hem vist que als nens i nens de Santa Eulàlia els agrada més la pizza que la pasta. Moltes gràcies, Francesc Márquez, Canal 7. M'ha deixat sin carta. Facemos la volta nuevamente e miramos la tua carta di corte. Mírala, ma no la insegni a nadie. E finalmente. Ma Jordi, un momento, potete sdoppiare il papel? Per qui? Di Trevoli! Applausi per Jordi!